pregunta per tu, sobretot si ets catalanoparlant i vius en un lloc de parla catalana. Si vas en un bar a fer un cafè i t'atén aquesta persona, o aquesta, en quina llengua li demanes el cafè? La majoria de catalanoparlants comuns el solen demanar en castellà, la qual cosa no té cap mena de sentit. Perquè d'una banda pot ser que aquestes persones hagin nascut aquí o faci prou anys que hi visquin per entendre perfectament el català. Fins i tot poden ser adoptades, poden haver crescut en una família catalanoparlant i dominar millor el català que el castellà. D'altra banda, si són persones que fa poc que viuen aquí, segurament tindran els mateixos problemes per entendre català que per entendre castellà. El que passa és que si tothom els hi parla castellà, interpretaran que la llengua que necessiten per integrar-se és el castellà i no el català. Si no parlem la nostra llengua, la gent racialitzada, el que som és uns racistes, perquè estem impedint que la gent racialitzada s'integri en la nostra comunitat lingüística. Però no volem ser racistes i volem que el català segueixi viu. Per això hem de permetre que tothom pugui formar part de la nostra comunitat lingüística. Hem de treure'ns de sobre els prejudicis i d'entrada parlar català a tothom.